Es tracta aquesta una moció que té pocs punts, molt centrada en una qüestió, tal com vaig encarar també la interpel·lació amb el conseller Torrent, que finalment no demana que sigui escoltada la veu o l'opinió del Partit dels Socialistes de Catalunya, sinó que el que fa és traslladar una demanda territorial que a nosaltres ens ha semblat justa, raonable i, com els deia, que es concreta fonamentalment en 3 punts. Un primer, que es destinin a les comarques de l'Ebre i del Camp de Tarragona el 50% com a mínim dels recursos de l'impost de les centrals nuclears. Segon, que s'aprovi el reglament del Fons de Transició Nuclear. I tercer, un impuls de reactivació econòmica per les comarques de l'Ebre i del Camp de Tarragona. Vull agrair, i vull començar per aquí, als grups parlamentaris que han entès que això no anava de demandes demagògiques, fora de mira o que tenien un segell polític, sinó que es tracta d'una demanda transversal, raonable, racional i justa i, com els deia, que prové del propi territori. I, per tant, vull agrair a la majoria de grups parlamentaris aquesta voluntat sincera de negociar esmenes transaccionals, opinions en favor del territori sense més valoracions més de caire de segell polític i en especial en Comú Podem i el grup de la CUP per aquesta negociació que ens ha permès, jo crec, enriquir i ampliar aquesta moció. Volia traslladar també la meva més sincera incomprensió sobre quins criteris guien el govern, i lamentablement no hi ha cap conseller, però quins són els criteris que guien aquest govern sobre aquesta qüestió. Per què només el 20% dels ingressos relacionats amb les activitats de producció, emmagatzematge i transformació d'energia elèctrica d'origen nuclear s'han de destinar a aquestes zones properes a les centrals nuclears d'Ascó i Vandellòs? Per què? Quin criteri els guia a l'hora de marcar aquest 20 i no, com proposem, el 50 o més enllà del 50, si han suportat el 100% de les externalitzacions negatives d'aquestes centrals nuclears? Per què? Per què només el 20? Més en una qüestió que vostès tenen total i absoluta decisió. Aquí no hi ha ningú que els guiï ni els marqui. Vostès poden decidir quin percentatge i han decidit, no entenem per què, un 20. Per què només el 20? Si han patit el 100% de les conseqüències o problemàtiques de viure al costat d'aquestes centrals nuclears. Per què? Si són els territoris més propers. Per què el 80% d'aquest impost ha d'anar o s'ha d'esfumar en d'altra part del territori? Per què? Per què no un mínim d'un 50% a les Terres de l'Ebre i Camp de Tarragona perquè tinguin una oportunitat de transformació verda? Per què no aquest 50% o mínim 50% d'aquest fons d'impost nuclear per donar oportunitats a aquests territoris? Per què no? Per què no aquest mínim d'un 50% si la transició energètica d'aquests territoris i el capital acumulat de coneixement fan que precisament puguin ser punta de llança en la transformació verda que necessita Catalunya? Per què no aquest mínim del 50% en territoris que han estat exemplars amb el compromís col·lectiu de Catalunya en el seu creixement i oportunitats generant energia al llarg de tots aquests anys? Per què no volen atendre una demanda justa de rebre com a mínim aquest 50% d'aquest fons? I per què no volen donar aquest compromís a aquest govern de la Generalitat per revertir en aquests municipis que durant tants anys han aguantat, com deia, aquestes externalitats negatives? Vostès s'omplen la boca de dir que volen escoltar la veu del territori. Fa uns minuts ho feien amb el Pirineu, fa només uns minuts. I el territori ha parlat clar. En l'exposició pública han respost: la taxa de distribució territorial que regeix el fons hauria de representar el 50% de l'impost. Per tant, la veu del territori està clara. I haig de lamentar que el conseller va donar a entendre en la seva interpel·lació que hi havia resolucions del Consell Comarcal del Baix Camp i de Ribera d'Ebre en sentit contrari. I no és veritat. No és cert. Aquestes resolucions no existeixen. Per tant, la veu del territori està claríssima. I finalment, i en resposta també a alguna qüestió que ha sortit en les converses i en la interpel·lació sobre la nul·la compromís o recursos que el govern espanyol, des de fa molts anys, a més, no de governs socialistes, de diferents colors, té amb el territori. Després els donaré dades més concretes, però respecte a residus nuclears, els haig de dir que des de l'any 2015, per tant, des de fa 7 anys, el Miteco, a través d'Enresa, està proporcionant per restauració, desmantellament i restauració mediambiental de l'ordre
d'1 milió d'euros a cada ajuntament pròxim a aquests reactors nuclears. Per tant, el compromís del govern espanyol és claríssim en aquest tema. Moltes gràcies.